El nostre projecte està encaminat en el temps de les mascaretes, però actualment, amb això que les han tret en interiors, doncs podem adreçar-lo en els hospitals o en el transport públic, que encara són obligatòries. La SP32 CAM és el que pot servir, que el que fa és posar aquí la imatge i detecta que si tens ben posada la mascareta. Si la tens ben posada, t'obriria la porta aquí, que l'hem fet amb 3D. I tenim els detectors de distància i el de temperatura amb dos LEDs, que t'indicarien també si pots entrar o no. També tenim la BQ, que també ens donaria la informació per al LED. I després també utilitzem una Raspberry Pi amb un sistema Android, la qual està connectada al nostre app Inventor, a la nostra APK, i a part també aquí en aquesta pantalla ens mostra totes les dades que ha recollit, com la temperatura i si tens bé la mascareta o no.